Passen 7 minuts a 2:15 del migdia. Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment de parlar del casal de joves. Tenim amb nosaltres el Didac Inglés, el seu coordinador. Molt bon dia, Didac. Bon dia, com estem? Bé, bon dia. Bon dia. Sí, d'aquella manera. però d'aquella manera... Sí, és allò que dius... Aguantat en fils, eh? No plovia, tampoc cal que plogui tot de cop. Sí, oi? El que no ha plogut en 2 anys, ho esteu plovent tot en... Doncs, dos dies. Si ens esteu escoltant i mireu per la finestra, ja veieu quin temporal és el que ens ve d'aquí a no res, així que l'intentarem passar com puguem, vaja, no? Com ens deixi... Espero poder tornar després al casal de joves. Sí, esperem que sí. Perquè no m'he portat el caiac. Ara, una altra cosa és que pugui sortir d'allà. Ja, bueno. Serà el segon pas. Sí, m'hauré de trucar a un servei de Zodiac que em porti a Vilanova. Sí, perquè els serveis d'emergència... No. Complicat. Sí, bastant complicat. En fi, Didac, avui volem parlar dels serveis que ofereix el casal de joves i també aprofitar doncs, per fer memòria d'alguns dels tallers que s'organitzen i en els quals doncs, encara hi ha plaça disponible. Sí, i tant. Comencem, si et sembla, pels serveis. Vale, perfecte. Vale. Doncs, mira, per exemple, bueno, sabeu que cada mes tenim una sèrie de serveis diferents. Per una banda, tenim el Servei d'Orientació Laboral i Acadèmica, que el fem cada setmana és el dimecres, una setmana és el dimecres al matí i una altra setmana és el dimecres tarda. Sempre dimecres. Sempre els dimecres. De fet, l'Alba Sòria, que és la tècnica que s'encarrega de fer aquesta assessoria, treballa més dies, evidentment, però està localitzada al casal de joves el dimecres. Llavors, si seguiu les nostres xarxes, @santfeliujove, allà hi ha tota la informació de on trobar doncs, el telèfon. Ara el buscaré i al final de la xerradeta diem tots els contactes. Molt bé. I bueno, està superbé perquè al final és un servei molt necessari perquè al final... Bueno, no és fàcil trobar feina i doncs t'ajuda, si tens un currículum que no està ben fet, doncs t'ajuda a fer el currículum, mira les ofertes amb tu, llavors veu el teu perfil, veu on te pots aplicar, on no pots aplicar, i bueno, jo crec que és un acompanyament i també a nivell acadèmic doncs, poder reencarar gent que potser s'ha quedat pel camí, no? I et dona doncs, les eines perquè puguis tornar a enganxar doncs, el sistema i seguir estudiant o bé trobar una feina doncs, que et permeti desenvolupar-te. Sí, perquè a més avui dia els joves, jo recordo la nostra època, que normalment quan feies uns estudis començaves i els acabaves. T'agradessin o no, però arribaves al final. Després igual feies una altra cosa, però començaves i acabaves. I ara, no sé tu, però jo m'estic trobant amb molts joves que... Canvien no només en el cas universitari de carrera, sinó que canvien inclús de tipus d'estudi, no? Que igual estan amb un grau i passen a un altre grau o decideixen deixar la carrera per un grau o al revés, o, saps? Vull dir, hi ha molta mobilitat en aquest sentit, no? No sé si és un tema d'indecisió o és que hi ha tanta oferta que realment és difícil. Bueno, al final... Cadascú, hi ha gent que des de ben petit o des de ben jove sap exactament què és el que vol fer, però també s'han de prendre aquestes decisions en unes edats que la gent encara no és 100% madura i llavors a vegades potser en aquell moment que han de decidir quin batxillerat trien o si trio un cicle formatiu o si... allò que triïs, doncs potser en aquell moment tens unes inquietuds i potser quan passen uns anys te n'adones que potser no és allò el que vols i doncs ja la gent no acaba els cursos i comencen de nous o acaben i després no té res a veure el que van estudiar al començament amb la segona carrera. Bueno, cada situació, no? I cada vegada doncs, és com... Penso que som menys madurs no? Abans. Sí, sí. Fa, jo què sé, a l'edat dels meus pares, una persona de 25 o 30 anys era una persona adulta amb totes les responsabilitats. Avui en dia, quasi que som post-adolescents amb 25 anys. Sí, sí.
Vull dir que ha canviat bastant tot plegat. Per això està molt bé que hi hagi un servei d'assessorament, ui, com estic, un servei d'assessorament en aquest sentit, perquè sempre, no, algú que ho vegi des de fora, que pugui valorar quina és la teva situació i quines opcions tens al davant, doncs també t'ajuda una mica a decidir, no? Doncs sí, la veritat és que sí. Molt bé. Vale, seguim amb el Servei d'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva, que aquest està impartit per la Noemí Bermúdez, em penso que es diu, que és una llevadora del CAP. I bé, el primer dilluns de cada mes, al Casal de Joves, a la tarda, i també hi ha un B de 6 a 8, i concretament aquest proper dilluns vinent és primer de mes, i vindrà, i a més farem un taller de mètodes anticonceptius. Molt bé. Que ens passa que en alguns instituts es va fent en cursos, i no es fa, en alguns instituts passa que potser has passat tota l'ESO i potser hi ha un curs que li han fet dues vegades al taller i hi ha algun curs que no li han fet. Llavors, penso que, bueno, pensem des del casal que és important que coneguin els mètodes anticonceptius, i a més tenim uns kits que es diuen el kit del plaer, on hi ha, doncs, preservatius, hi ha una mica de lubricant i, bueno, hi ha diferents eines o estris, no, relacionades per tenir una sexualitat segura. I els donarem també, evidentment, que també fem la crida que si algun jove necessita preservatius, que passi pel Casal de Joves, pregunti per la informadora juvenil, i se'ls hi donaran, i que en tenim un fotimer. Molt bé. I això, doncs, cada mes ve, i a més es poden fer consultes a través de WhatsApp de manera totalment confidencial, i la veritat és que la Noemí és una persona excel·lent, que pots parlar de qualsevol cosa, a més amb una expertesa increïble. I bé, dic el telèfon, sí, per exemple. Sí. Es poden fer WhatsApps al 634-759907. Torno a dir que és el 634-759907. I bé, doncs això està superbé, perquè al final, sobretot amb els joves, no? Que sí. El jovent, a vegades aquests temes cada cop menys, evidentment, que anem avançant, i cada cop es pot parlar, els joves parlen amb més naturalitat de temes sexuals, però una cosa és parlar de potser d'una relació o així, però potser si has tingut un problema o has patit alguna malaltia i et fa vergonya, o sents algunes, jo què sé, unes picors que no tenies abans, potser això et fa vergonya dir-ho a casa. Doncs és un bon espai on poder s'obrir i poder comunicar, i la llevadora, doncs, et dona la solució que necessites. Molt bé, fantàstic. I després ara en tenim un de nou, que és el Servei d'Atenció Integral LGTBI, que és tots els dimarts al Casal de Joves, de 4 a 7 de la tarda. I aquest servei és nou, va fa dues setmanes que l'hem arrencat, que és amb la Sofia Hernández, que és la noia que s'encarrega de feminismes a l'Ajuntament, que és una noia jove, que també, doncs, és superpreparada. I doncs en aquest servei s'ofereixen diferents serveis, no? Valga la redundància. Sí. Per una banda, pues, sensibilització i orientació, per si tens dubtes o... Al final, temes LGTBI, pues, es va actualitzant constantment, i jo perquè ja sóc més gran, però a vegades et dona la sensació que vas una mica tard. Sí, sí. No? Que no acabes de saber quines són les sigles, no acabes de saber, doncs, tot plegat. Clar, en el meu cas concret, com coordino Casal de Joves, estic superenterat, però segur que la gent de la meva edat, molts que no, si no estan relacionats amb joves o amb aquest col·lectiu, és difícil. És fàcil que es perdin, no? Llavors, també hi ha suport en cas de discriminació, no? Si has viscut o estàs visquent situacions de discriminació per la teva orientació sexual o la teva identitat o expressió del teu gènere, doncs també se't fa un acompanyament. I després, doncs,
també es fa el tràmit de canvi de nom a la targeta sanitària si ets una persona trans i necessites doncs, fer el canvi. Vull dir que són coses que penso que són molt interessants, necessàries. I també té un WhatsApp per si vols deixar la teva consulta i un correu. Uh-huh. Mira, el WhatsApp és el 667-80-28-91, 667-80-28-91, i el correu és lgtbi@santfeliu.cat. Uh-huh. Molt bé. Llavors, aquests serien els nostres serveis, uh-huh. les nostres assessories. Mentida, me'n deixo un molt, molt important, que és tots els dimarts a la tarda, també. Tenim el servei de tècniques d'estudi. Uh-huh. I també és gratuït, tenim una persona nova, que és l'Oriol, que és superproactiu, que no es tracta de... No són classes particulars, uh-huh. sinó que fa un cop de mà, i si aneu amb els joves, aneu amb un dubte i potser aquella setmana no es pot resoldre, la setmana següent l'Oriol s'ho pren com a deures uh-huh. i porta allò que s'ha de portar. I també doncs, penso que està molt bé, perquè això normalment té un cost elevat, unes tècniques sí. d'estudi, un reforç, i en aquest cas doncs, estem fent un servei gratuït a tota la població jove. Molt bé. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do la quantitat de serveis que s'ofereixen des del Casal de Joves. Sí, sí, sí. I bueno, comentar que així com a superimmediat, uh-huh. avui i demà estem amb la Jalonyada, que és la mescla que sempre diuen Castawin, doncs nosaltres Jalonyada. Doncs la barreja enquesta, no?, entre la castanyada i el Halloween i tot plegat. Doncs avui fem taller de maquillatge i màscares. Uh-huh. I demà, que és el dia de la castanyada, doncs hi haurà castanyes, hi haurà una mica de show, hi haurà disfresses... Bueno, ens ho passarem bé. Segur que sí. Sí, jo crec que sí. Molt bé. I dita que en comentaves fora d'antena que hi ha algun parell de tallers, si no m'equivoco, sí. on encara hi ha places disponibles per apuntar-s'hi? Sí. Mira, per una banda tenim iniciació a la producció musical, uh-huh. que és tots els dimecres de 6 a 8, que aquí encara no hi ha gaires places, però encara es pot apuntar algú. Uh-huh. Ha fet concretament dues persones. I després tenim el curs d'iniciació a la bateria, que aquí també crec que són dues persones. No, penso que a l'altre són tres i en l'iniciació a la bateria són dues les que ens falten. Uh-huh. I bateria es fa els dimarts, també, de 6 a 8. Molt bé. Ho fem amb el Jordi, que és el nostre tècnic de referència de l'equipament. I, bueno, és un professional, que ell és productor, però a part també és músic, uh-huh. Té molta experiència en sonoritzar concerts de tot tipus, ha treballat en sales, en festivals... Uh-huh. Bueno, llavors, està molt bé. A més, el curs de bateria, posarem dues bateries en un book, amb la qual cosa que pots tenir el professor tocant alguna cosa i tu replicant-ho just al moment, no? Vull dir que està molt bé. Aquests dos... Encara hi ha força plaça, bueno, un parell uh-huh. a cada. I després... No, a més, han de ser grups reduïts, clar, sí, perquè... Sí, sí, clar, al final uh-huh. no podem posar 15 persones a tocar la bateria, clar, perquè... Clar, fos la flauta, però no és el cas. Perdó. Clar, al final dius, ostres, uh-huh. que fins a la sessió 4 no li he donat un cop a un timbal. No pot ser això. Després, també fem classes de ceràmica, uh-huh. que és el dijous de 6 a 8... que aquest ja ha començat, però jo crec que encara hi ha alguna plaça uh-huh. lliure. Si algú s'apuntés aquesta setmana, es podria fer, penso. Molt bé. Llavors, penso que en quant a activitats, això és el que ens queda encara per omplir. Encara no tenim la programació del Racó Jove, perquè hi ha la Hype Zone en uh-huh. breu, de fet dijous que ve, I encara no s'ha decidit què és el que passarà el mes vinent, que la Hype Zone, per qui no ho sàpiga, és la nostra assemblea amb els joves que decideixen què hi passa cada tarda. Uh-huh. Com ara, doncs, això de la castanyada aquests dies, que si un dia fem màscares, un altre dia disfresses i això, doncs això van sortir d'idees dels propis uh-huh. joves. Molt bé. Doncs, Didac Inglés, recordem, coordinador del Casal de Joves, moltíssimes gràcies per explicar-nos els serveis que s'ofereixen des d'aquest equipament i aquestes darreres places que la gent, els joves que ens estiguin escoltant, s'animin i omplin aquests tallers perquè segur que responen a alguns interessos. Per tant, endavant.
Pues moltes gràcies per convidar-nos. Que vagi molt bé.